Tenim el Josep Ramoneda. Per ordre alfabètic. Acaba amb A. Acaba amb A, això és veritat. Una mica d'humor s'hi ha de posar, no? Bé, moltes gràcies, Ramon. Deixa'm també fer una mica de marc al començar, i per tant, encara que inicialment no contesti a la pregunta que plantejava sobre la cultura i el nom de la cultura, en fi, tampoc la contestaré ni inicialment ni posteriorment, perquè la cultura passa allò que el clàssic deia amb el temps, que tots sabem el que és, però quan ens diuen que ho expliquem no sabem com fer-ho, no? Doncs el concepte de cultura forma part d'aquests macroconceptes que es poden definir de tantes maneres que, en fi. No, jo sí que volia fer, com que aquí diu canvis de paradigmes, sí que volia senzillament fer una referència molt breu i molt esquemàtica. Efectivament, jo ho crec que estem en un canvi de paradigma i estem en fase de canvi de paradigma, no entrats encara en un paradigma nou, sinó en fase de canvi de paradigma, que el definiria amb quatre elements que em sembla a mi molt importants, no? El primer d'ells és evident que la cultura es fa a través de mèdia, es transmet a través de mèdia, no? I un dels mèdia, hi ha un canvi en els mèdia culturals molt important, que és l'aparició del que genèricament, i per dir-ho ràpid, en diem internet. Un canvi de les dimensions i de les proporcions del que va ser en el seu dia la impremta i probablement fins i tot més del que va ser en el seu dia la televisió. Moltes de les coses que facin els creadors culturals passaran per aquests nous mitjans, que en diem genèricament internet i que és molt més complexa que això, i per tant aquí hi ha un primer element decisiu d'aquest canvi de paradigma, perquè és un canvi molt excepcional, insisteixo, és tan important com pugui ser la impremta en el seu moment i amb un nivell d'acceleració extraordinari, fet molt de pressa. El segon és un canvi del que la crisi actual n'és una expressió, el pas d'un capitalisme de base industrial a un capitalisme de base financera. Un altre canvi molt important en el que va acompanyat d'un fenomen que és aquest canvi d'escala del sistema que en diem globalització. El tercer, ja em vaig baixant de nivell de lo global a lo local. El tercer, ja me'n refereixo concretament a la nostra cultura, al nostre marc cultural, no? Un canvi, un dels altres elements definitius de tot canvi de paradigma, un canvi amb les persones, és a dir, som 7 milions i mig d'habitants, és a dir, un 20% més dels que érem fa 10 anys, i això sense haver augmentat la taxa de natalitat, que segueix sent una de les més baixes del món. Per tant, això vol dir una societat d'una complexitat molt més gran i molt diferent del que era fa només 10 anys. I la quarta és el canvi d'objectius, és a dir, estem en un inici incipient, tot el que es vulgui, però en un inici d'un procés de construcció d'un estat propi. I aquest em sembla que és el marc amb el que s'ha de definir el paradigma, si és que estem parlant de canvi de paradigma, el paradigma en el que es mourà la cultura catalana en els pròxims temps. I em semblava que valia la pena començar amb aquest petit emmarcament, no? Què és cultura? Doncs, és evident, a mi m'agrada aquella definició tan genèrica de Hegel, no tan genèrica, aquella definició de Hegel de la cultura com la manera de parlar, treballar i desitjar d'una societat determinada, no? A mi m'agrada perquè és a la vegada concreta i universal, no? Vol dir que sí, tots tenim una manera de treballar, de desitjar i de parlar, però que aquestes maneres adquireixen diferències i diferències significatives. Però jo entenc que el que ens porta a parlar aquí més aviat és, el conseller Mascarell ahir va dir cultura, parlàvem de les arts, de les humanitats i de les ciències. Per tant, jo entenc que es referia més aviat a tots els processos de creació i de coneixement que es desenvolupen en una societat i que tenen molt a veure la constitució dels seus elements simbòlics, ja siguin conscients o siguin inconscients, no? I aquí em sembla una cosa que, per el que he sentit, ja està, ara ho deia l'Agustí, però em sembla que ho han dit en altres moments d'aquestes taules, em sembla una cosa bàsica, tot passa per l'educació i la clau és l'educació.
Jo sempre dic que la cultura catalana és de demanda dèbil, és a dir, no hi ha una pressió molt forta de demanda. Si dones coses bones, la gent li interessa, la gent hi va, però no hi ha una pressió molt forta de demanda. Probablement és una qüestió amb nivell educatiu més alt, hi hauria una pressió, una demanda més forta. Per tant, em sembla que és evident que aquest és el sistema, és l'element bàsic i la qüestió bàsica sense la qual és absolutament impossible fer real aquest eslògan que jo utilitzo a vegades d'intentar convèncer a tothom i especialment als dirigents polítics, que són els que els costa més de convèncer-se'n que la cultura és un bé de primera necessitat. I en aquest panorama i en aquest esquema del canvi de paradigma que he fet, em sembla que una de les funcions de la cultura és, diguem-ne, contribuir a fer de teixit conjuntiu, de teixit conjuntiu d'una societat que afronta els reptes que he descrit abans, per tant, d'una societat especialment complexa i especialment plural. El teixit conjuntiu podríem dir que és un teixit que el que fa és ajuntar tots els altres i contribuir a fer possible que els altres es despleguin. Doncs bé, jo crec que aquesta és en bona part la qüestió, la pregunta, la resposta a la pregunta sobre el rol, el paper social, la funció social de la cultura. Cadascú ha de crear amb la seva llibertat personal, ha de contribuir, ha de produir, ha de fer el que sigui. I entre tots intentar anar trobant la part de teixit conjuntiu que fa que sigui possible el protocol de comunicació entre els uns i els altres, que sigui possible les relacions interculturals. I en aquest sentit, a mi em sembla que un element molt important en un món globalitzat com aquest de la cultura catalana és la dimensió de la internacionalització. La internacionalització no com un caprici, ni com una estratègia, no, la internacionalització com un resultat natural de l'evolució i de la potència de la pròpia cultura catalana, que en un moment com l'actual demana ser reconeguda i al mateix temps voluntat de reconeixement. I és aquesta la base de la internacionalització de la cultura. La internacionalització de la cultura vol dir això, fer-se reconèixer i reconèixer. I em sembla que aquesta és un composant fonamental del que ha de ser una estratègia cultural pensant en els temps i en els moments que venen. De moment em quedo aquí, ja hi haurà oportunitat de dir altres coses.